blanquitud. Avui vinc aquí a parlar del concepte o de la paraula que a nivell personal més m'ha incomodat. És la paraula blanquitud. M'ha costat molt acceptar que ser blanca era un lloc a explorar i analitzar perquè era un lloc de poder, fins que m'he deixat travessar per l'experiència de vida de dones que estimo i de dones que m'han ensenyat, m'han mostrat, m'han acompanyat a comprendre que ser blanca és un lloc que t'atorga una sèrie de privilegis i que te condueix a practicar, a tindre una pràctica que si no la revises pot ser una pràctica de dinàmica de poder i de dinàmica d'abús. És difícil reconèixer les pràctiques de dinàmica d'abús i de poder perquè moltes vegades són imperceptibles i aquí està la seva perversitat, no? Justament estan tan normalitzades i estan integrades tant en la nostra quotidianitat que gairebé són imperceptibles. Ser blanca és un lloc que des dels feminismes i des de la pràctica feminista és urgent explorar.